Si n'eren tres germans que van a la caserna, tots tres cantant a cor. Volem guanyar la guerra, ram, ram, pataplam. Jo sóc Carlos Rivera i sóc de Sueca. Jo sóc Gisela Jerez i sóc de Llíria. Jo sóc Itan Martínez i sóc del Xenesí. Lola Anglada va néixer a Barcelona l'any 1892. L'any 1909 l'autora va col·laborar amb les seues il·lustracions a la revista El Patufet. Des d'aleshores col·laborà d'una manera constant a la majoria de revistes infantils de Catalunya. Al llarg dels anys va exposar les seues il·lustracions a diferents exposicions i va publicar llibres com Margarita i Taronges d'Or l'any 1917. En 1925 va fundar la revista La Nuri. En arribar la Guerra Civil, Lola Anglada va publicar l'any 1937 El més petit de tots. Cal dir que Lola Anglada va ser la primera dona, no sols catalana, sinó també a nivell espanyol, en viure del que escrivia. Fou la primera escriptora professional que vivia de la literatura. El més petit de tots és un discurs de propaganda i tracta sobre un xique català que actua com un heroi i intervé amb diferents tipus de ciutadans. En 1937 es forma el Comissariat de Propaganda i aquest comissariat tenia encarregat fer publicitat ideològica per tal que tota Europa veiera la iniciativa de la República i es posara a favor d'ella. El més petit de tots representava la mascota de la Revolució. Pràcticament totes les persones que la tenien a casa la trencaren i volien crear la història del més petit de tots per generar un relat que en un futur podria crear com una ideologia. És un producte de la guerra amb el qual es crea un personatge simbòlic i presenta un personatge que no té nom propi perquè és una alegoria. I és com un heroi d'aquell moment que pertanyia al poble, encoratjava la gent i treia el millor de les persones. Tot el relat és com una doble proposta de lectura. Es pot llegir com un relat amb una espècie d'heroi com a protagonista, on intervenen diferents habitants d'una ciutat, o l'altra forma de llegir el relat és fer una lectura crítica amb una intencionalitat pragmàtica, educativa i moralitzant. I ja per acabar, el lector d'aquest discurs podríem dir que és el poble, perquè el protagonista es dirigia en formes infantils per dirigir-se a lo que era tot el poble. I té un contingut de caràcter infantil i en cada capítol hi ha una representació. I l'objectiu de l'obra podríem dir que és encoratjar el poble d'un moment històric determinat per treure les seves millors virtuts. Un poble alegre, respectuós amb la seva tradició i que defuig el conflicte. Podem aprendre prou coses gràcies al més petit de tots de Lola Anglada. El missatge que pot arribar a donar és d'un sentiment nacional i patriota, ser bona gent amb la resta, mostrar que no hi ha ningú per damunt dels altres i sobretot lluitar per la llibertat i en contra del feixisme. Actualment el feixisme encara està molt present a les nostres cambres i als nostres carrers. El feixisme torna a alçar-se a poc i hem d'escoltar el que ens deia el més petit de tots fa un segle. No hem d'oblidar que tothom té un paper important, tant dones com homes, tant infants com adults, sense importar el color de la pell. Hem de lluitar contra el feixisme i ser els pobles que canten. Hem de deixar de queixar-nos i passar a l'acció abans que siga massa tard, com es dia el més petit de tots als setents descontents. Ens trobem en plena Guerra Civil. L'autora, Lola Anglada, escriu El més petit de tots, amb una finalitat propagandística per part del Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya. En aquesta obra destaca el compromís polític ciutadà de Catalunya republicana. Abans de ser un àlbum il·lustrat, el protagonista es va fer un corpori en la figura d'un infant vestit amb gorra frígia, que era un símbol del republicanisme popular. Una granota d'obrer, el puny esquerre alçat i una senyera a l'altra mà, marxant tot decidit com un milicià més per batallar. La Guerra Civil es va produir en 1936 i va finalitzar en 1939. Durant la guerra es va viure l'opressió dels feixistes. Al llarg d'aquesta i una vegada finalitzar no va parar. En acabar la guerra es va viure la censura, que constava de passar una espècie de filtre a les obres que es decidia si es publicaven o no. Aquests, si eren de to que ficaven en dubte el règim o el retaven directament, eren censurats i els autors sofrien represàlies. No sols les obres que qüestionaven el règim eren totalment anul·lades, sinó que els que parlaven de temes que estaven mal vistos per al règim o eren de temàtica que no consideràvem apta o que no es justificava perquè el llibre sigui escrit en català, també el censuraven. En el cas del més petit de tots, s'utilitzava, com ja hem comentat anteriorment, la propaganda, perquè Europa o els Estats Units ajudar a Espanya per a dur a gent a batallar.